La historiografia ha situat l'inici del cinema el 28 de desembre de 1895, en una projecció dels germans Lumière a París. El seu aparell, el cinematògraf, va arribar a Vilassar 10 anys després, l'estiu de 1905. Amb tota la informació que tenim, que no és gaire i que està molt fragmentada, intentarem, amb els llibres commemoratius, amb la premsa de l'època, amb els arxius municipals, intentarem explicar-vos com va ser l'inici del cinema a Vilassar. El 1717, la redistribució territorial de nova planta de Felip V instaurava la figura del batlle i la institució de l'Ajuntament. En aquest moment trobem el nucli del municipi de Vilassar entorn de la parròquia de Sant Genís. Però al llarg del segle XVIII, amb la fi de la pirateria, el districte de mar de Vilassar va patir un augment demogràfic i urbanístic, un fenomen que es va repetir a tota la costa maresmenca. De la comarca, la barriada de Vilassar va ser la primera en constituir-se com a poble. 2 anys després de que els vilassarencs de mar ho sol·licitessin, el 19 de novembre del 1784, Carles III firmava la sanció règia de la Reial Provisió, permetent així al barri de Mar constituir-se com a municipi independent. Queremos y mandamos que en el citado lugar de San Juan de Vilassar de Mar se erija ayuntamiento formal con baile, regidores, diputados y síndico, distinto y separado del de Sant Genís de Vilassar, que así es nuestra voluntad, dada en Madrid el 9 de noviembre de 1784. El 9 de novembre de l'any següent, el desig es feia realitat, amb el nomenament del primer alcalde i els primers regidors del nou Ajuntament de Sant Juan de Vilassar. El segle XVIII fou, tot i la repressió per part de l'Estat, una època marcada per l'expansió agrària, per l'obertura comercial peninsular i per la intensificació de les manufactures. L'economia emergent va propiciar l'acumulació de capitals i això va permetre la industrialització durant el segle següent. Són molts els emprenedors joves que, servint-se de l'acumulació de capital de les generacions anteriors, usen el patrimoni agrari per fundar les seves empreses. A Vilassar de Dalt trobem molts exemples, com Cal Boter, Can Bassa, Cal Garbat, Can Manyer, fins al punt que al 1850 Vilassar de Dalt serà la 6ª població industrial de Catalunya en nombre de telers. Se'n comptabilitzen 1.070 repartits entre 30 empreses que donaven feina a 1.634 operaris, el que representa un 56% de la població de la vila, essent aquesta la proporció més alta de Catalunya. Queda clar, doncs, que la indústria tèxtil és la que va marcar la vida laboral dels vilassarencs de muntanya a finals del segle XIX i principis del XX, en una època d'una gran renovació tecnològica que va frenar l'expansió demogràfica. Si havíem de fer un retrat de la família típica de Vilassar a principis de segle, la resumiríem amb un matrimoni, on el pare és teixidor i la mare és rodatera. Un parell de fills i 1 o 2 persones grans, pares d'algun dels dos que havien de mantenir. Pel que fa a Vilassar de Mar, l'activitat fabril no fou tan important davant l'alta producció agrícola i pesquera, a més de la importància de la fabricació de vaixells a les drassanes de Vilassar i del comerç naval transatlàntic. Es calcula que uns 45 vaixells del poble es dedicaven al comerç amb Amèrica. I a més, cal destacar a Vilassar de Mar el fenomen dels indians, és a dir, catalans que es van enriquir gràcies als seus negocis a les colònies espanyoles i que van dinamitzar tots els sectors de l'economia vilassanesa. De totes les famílies implicades, val la pena destacar la figura dels germans Jaume i Emili Sust i Jalpí, que van emigrar a l'Argentina, on van ser uns dels pioners de la cinematografia del país. Quan el cinema arriba a Vilassar, el poble no compta ni amb telèfon ni amb aigua corrent. Les fonts són punts de trobada habituals i l'electricitat només la trobem a les fàbriques més importants, que se l'autoprodueixen.
Els obrers treballen en jornades d'entre 10 i 12 hores, la majoria de 7 del matí a 7 de la tarda, amb una hora per dinar. En aquest context, la necessitat del temps lliure sembla evident. Tots dos vilassars van comptar ja des dels anys 80 del segle XIX amb diverses entitats que organitzaven balls populars i espectacles i que, amb l'arribada del cinematògraf, incorporaran el cinema en les seves programacions. La primera projecció de la qual en tenim constància als Vilassars data del març de 1905, però és plausible pensar que les vilassarenques haurien pogut gaudir d'alguna projecció anterior. Els orígens del cinema estan protagonitzats per films molt curts, en els quals s'hi mostren panoràmiques paisatgístiques o gags de curta duració. En aquest moment era freqüent que els treballadors de les indústries cinematogràfiques viatgessin pels pobles projectant les cintes com una atracció de fira. També és factible pensar que la primera projecció es va donar a Vilassar de Mar, que gaudia de tren. De fet, segons l'anecdotari vilassarenc, l'introductor del cinema als dos pobles fou un vilassarenc de Mar, en Manent, qui, amb la màquina a coll, va donar a conèixer el cinema a tots els pobles de la rodalia. S'explica que fou ell qui va donar a conèixer les ombres xineses, més tard les vistes fixes i, a principis de segle, la imatge en moviment. Però, com que no tenim constància d'aquestes projeccions anteriors, ens proposem ara fer un recorregut per les sales que van projectar cinema durant el període mut, des de que el Teatre del Centre Vilassanès va instal·lar el primer cinematògraf fins a l'aparició del cinema sonor. L'inici del nostre viatge per les sales de cinema vilassarenques comença a la Filmoteca de Catalunya, on es conserven les guías de la industria y el comercio cinematográfico en España e industrias relacionadas con el mismo, on hem de trobar quines sales oferien projeccions cinematogràfiques. La guia més antiga que es conserva, però, és de 1916 i, a més, no hi consta ni el Centre Vilassanès ni cap altre cinema de Vilassar de Dalt. En el context de precarietat que hem estat comentant, el 1881 es formava el Cor de Claver de l'Estrella, en un intent de reorganitzar el moviment obrer local, que havia estat desarticulat per la restauració de la monarquia borbònica. 4 anys més tard, el 1885, l'Estrella es constituïa com a entitat mutualista. La protecció social que oferia era d'una gran importància per l'època. Per exemple, pagant una quota mensual d'una pesseta, l'obrer tenia la possibilitat de cobrar una pensió diària de 10 rals a partir del quart dia de baixa. Davant la constitució d'aquesta mutualitat obrera, els industrials vilassarencs van decidir crear una entitat semblant. Això passava al 1889 sota el nom de Centre Vilassanès. Es constituïen així els dos grans espais d'oci i de trobada de Vilassar de Dalt. D'una banda, la classe obrera es trobava a l'Estrella i de l'altra banda, la classe empresarial es trobava al Centre Vilassanès. Els socis del Centre Vilassanès van establir la seva seu al local anomenat La Massa. En aquest espai, a mitjans del XIX, hi havia hagut un teatre, que s'esfondrà al 1879. En el context del gran creixement econòmic de la febre d'or, el 10 d'octubre de 1880 es fundava la Sociedad del Teatro, el principal impulsor del qual fou Genís Trias, forner del poble. Aquesta entitat, formada per 12 accionistes, és la que va promoure la construcció de l'edifici, encarregat a Rafael Guastavino i Moreno, una de les figures més importants de l'arquitectura de la segona meitat del segle XIX i de principis del segle XX a Catalunya, qui utilitzava, per primera vegada, una complexa estructura de cobrició amb maó de pla fora del context fabril. La proposta de Guastavino s'adequava als gustos de l'època, utilitzava materials més econòmics i més resistents al foc i oferia una estructura arquitectònica tan singular que va convertir el Teatre de la Massa en una peça cabdal en l'evolució dels sistemes constructius de les darreres dècades del segle XIX. La seva construcció es va iniciar al novembre de 1880 i el 13 de març de l'any següent es feia la primera representació. Era l'any que es fundava el Cor de l'Estrella i es tracta d'una època en la que apareixen noves aficions d'esbarjo col·lectiu i en la que creix l'afició teatral.
Durant aquests anys, Vilassar de Dalt tenia 3 teatres amb un col·lectiu de teatre amateur propi. Però, malgrat tot, sembla que l'economia de la massa no anava gaire bé. Al 1889, emmirallats en l'Estrella, es constitueixen com a societat mutualista, a l'anomenat Centre Vilassanès, que el 15 d'abril de 1890 compra el teatre de l'antiga societat i també el seu deute. La situació econòmica no era gaire millor quan el 1905 s'hi instal·là el primer cinematògraf de Vilassar de Dalt. Per a poder acollir projeccions cinematogràfiques, va caldre tapar l'òcul central de 4 metres de diàmetre projectat per Guastavino i construir un caixó de fusta com a cabina per la màquina, que es pot veure a la part esquerra superior de la imatge. L'inici del cinema al centre vilassanès, però, va ser una mica accidentat, o almenys així és com s'explica al diari catalanista La Costa de Llevant del 15 d'abril de 1905, la primera experiència cinematogràfica de la qual hem trobat referència. El passat diumenge siguérem, tots los que hi assistírem, víctima d'una monumental rifada. Un passar volant contractà aquell hermós coliseo perquè el públic vilassarenc, mediant un relet d'entrada, pogués saborejar les delícies del seu cinematògraf. Però que el resultat sigué que, després d'un descomunal escàndol, no tingué altre remei que complimentar el públic tornant-li al ral. No donem la culpa al cinematografista. Qui la té, en bona part, és la Junta del Centre, perquè ningú més que ella tocava el dret d'assessorar-se de lo que aquell bon home pretenia fer. Després d'aquest incident, la Junta del Centre Vilassanès va decidir cedir l'espai a un grup de socis de Badalona. El contracte d'arrendament era de 400 pessetes anuals amb un termini màxim de 2 anys. Reunida la Junta Directiva de la Sociedad Centro Vilassanés, comparecen don Gil Ramentol, don Juan Buch, don Juan Donadeu y don Francisco Guardiola, vecinos de Badalona, para contratar el teatro para la instalación de un cinematógrafo y demás espectáculos públicos. D'entre les condicions establertes hi consta la disponibilitat del teatre per a 24 funcions de teatre i ball, la disponibilitat de la sala pels balls més importants de la vila, com els de Festa Major i els de Carnaval, en cas de pluja, i la donació de 3 entrades per cadascun dels membres de la Junta per a cada projecció cinematogràfica. La primera projecció va tenir lloc el 16 de juliol de 1905. Així és com ens la descriu la premsa de la comarca. El passat diumenge s'inaugurà en el Teatre del Centre Vilassanès el cinematògraf que una empresa hi ha instal·lat. Totes les sessions es vegeren notablement concorregudes. Felicitem a la dita empresa per l'encert que ha tingut en la instal·lació i per la bona classe d'aparato. Les projeccions segures i interessants van esperar que tindrem cinematògraf per dies, donada la bona acollida en què el públic ha rebut aquest espectacle. I és que un esdeveniment d'aquestes característiques va haver de tenir un impacte molt important. En aquest moment, l'entitat tenia 370 socis i l'entrada a la sala, l'accés es feia des d'aquesta façana, que era el casino i la seu de l'entitat. D'aquesta època es conserven diversos cartells publicitaris que daten del 1905 i del 1906. El més antic és del 2 de setembre de 1905, malgrat que ja des del juliol s'havien anat fent diverses projeccions. Unánimes, cordiales y calurosas fueron las felicitaciones que recibió esta empresa con motivo del espléndido programa que ofreció al respetable e inteligente público vilassanés durante los días de su fiesta mayor. Ofrecemos, pues, para hoy y mañana, un variado cartel que no dudamos será de la satisfacción de nuestros asiduos concurrentes. La majoria de pel·lícules que s'hi anuncien són còmiques, un gènere molt conreat en aquesta època i que va fer sorgir la figura de l'speaker, és a dir, un narrador que explicava allò necessari perquè el públic seguís el desenvolupament de la trama. Cal pensar que en aquest moment les pel·lícules encara no duen intertítols perquè, de fet, la majoria de la població és analfabeta. També d'aquest moment és l'aparició de l'encarregat dels efectes especials, que es dedicava a produir els sons necessaris per tal de dotar de sentit la projecció. Més coneguda és la figura del pianista, situada gairebé sempre sota la pantalla. A la massa tenim constància que hi va tocar en Cintet Roldós, conegut amb el nom de Pallasset,
un home aficionat a la música clàssica amb molta cultura musical. Una de les anècdotes que es recull a Fets i gent de Vilassar és que en Cintet rebia sovint pluges de clofolles de cacaus i avellanes del sector més jove, perquè el pianista toqués música més alegre i moguda. I és que la música que acompanyava les pel·lícules d'aquest període no era predeterminada, sinó que era el pianista de torn el que tocava aquelles cançons que se sabia o simplement improvisava. Per exemplificar-ho, amb la col·laboració del Teatre La Massa i d'en Raül Solsona, hem demanat a la pianista Eli Pons que posi música amb les cançons que ella coneix a la projecció de Vida i Mort de Jesucrist de Ferdinand Zeca, de la Casa Pater, tal com podria haver passat aquí, al centre vilassanès, el 17 de febrer de 1906. Son tantísimas las personas que se nos han acercado pidiéndonos que siquiera por una sola vez pusiéramos esta famosa creación de la Casa Pater, que no hemos podido por menos la fenomenal película sacra en 28 cuadros titulada Vida, Passió i Mort de Nostre Senyor Jesucrist. Pel que fa als programes que s'han conservat de 1906, podem constatar que s'hi oferien projeccions noves cada setmana, les tardes del dissabte i del diumenge. El nombre de pel·lícules oscil·la entre 5 i 7, i entremig tenia lloc un entreacte, en el qual s'hi oferien vistes fixes, és a dir, fotografies. L'afluència de públic a la massa era molt important, però també hi havia crítiques pel gran desordre que sembla hi havia a la sala. Sembla que fou aquest el motiu pel qual, al desembre de 1905, 5 mesos després de la primera projecció a la massa, s'instal·lava un projector al centre mural del poble. La primera referència que tenim del centre mural data de 1896, dins del corrent d'associacions de caire obrer que estaven sota tutela eclesiàstica. El punt de reunió dels catòlics estava aquí, als soterranis de les dependències de Can Puig, que avui dia ocupa les cases 7, 9 i 11 del carrer del Casal. En aquest espai, els socis feien torns per servir el cafè i una de les activitats més importants eren les representacions teatrals. Com ja hem dit, Vilassar de Dalt ha tingut una llarga tradició teatral, on trobarem, al llarg de tot el segle XX, diversos grups de teatre amateur associats a les diverses entitats socials. El de la Massa és el que més problemes va tenir amb l'arribada del cinema, doncs la sala depenia dels empresaris badalonins. En el cas del Centre Mural, en canvi, al dependre de la parròquia, els va facilitar les coses, fent-se famosa la seva representació dels Pastorets, que encara representa en l'actualitat. Segons sembla, l'activitat cinematogràfica del Centre Mural es va diferenciar de les altres sales pel seu alt contingut. Coneixedora la Junta de les refinades aspiracions del públic vilassarenc i pretensiosa de donar a conèixer totes quantes produccions acaben de sortir a la llum, ha procurat obtenir les millors a l'instint mural d'aquest centre. Aquest és un dels primers cartells que s'han conservat del Centre Mural, del Dia de Reis de 1906. En aquest s'explica que l'entitat té un acord amb l'empresa cinematogràfica Urban Trading Company de París.
També cal destacar el preu de l'entrada, 10 cèntims de pesseta, el que representa la meitat del preu d'entrada de la massa, facilitant així l'accés a les classes populars. Perquè ens fem una idea, la vida laboral s'iniciava als 14 anys. Els homes cobraven unes 50 pessetes setmanals i les dones només unes 30. En aquesta època, el maquinista fou Gabriel Balada i després d'ell Fidel Saborit. La majoria de pel·lícules eren religioses i eren amenitzades per mossèn Eudald, que és el qui tocava el piano des de sota la pantalla. Durant aquells anys s'instal·là un tercer projector, el de l'Estrella, aquella entitat que havia començat com un cor de claver i que l'any 1885 Pere Màrtir Cirera, un dels representants del col·lectiu de teixidors, havia constituït com a entitat mutualista. Als anys 90 construeixen l'edifici que s'ha mantingut fins als nostres dies, que en aquell moment consistia en una planta baixa amb el cafè, l'espai de reunió per excel·lència, i un pis superior on hi havia la sala d'espectacles. En aquesta es diu que s'hi feien els balls més coneguts del poble. D'entre les seccions de l'Estrella destaca la Biblioteca pel Foment de la Cultura dels Socis i l'Escola Laica, dues activitats que havien d'instruir a la classe obrera. Tal com es pot observar a la part superior dreta de la imatge, l'arribada del cinema va obligar a construir-hi una cabina a la façana. Una de les màquines que es va fer servir es conserva encara avui dia a Can Banús. Es tracta d'un projector que funcionava amb carbó i que data dels anys 20. El cas de l'Estrella és el més difícil de seguir, i és que durant la Guerra Civil tota la documentació que teníem d'aquesta entitat es va portar a casa d'un particular. En època franquista aquesta documentació era bastant compromesa perquè, clar, hem de pensar que era una societat obrera que estava perseguida pel franquisme. Per tant, per por a possibles represàlies, qui la tenia custodiada la va cremar a la llar de foc i, per tant, avui dia tota aquesta documentació s'ha perdut. El que sí que ens queden són anècdotes, com l'incident que va tenir lloc durant la projecció de Los enemigos de la mujer, quan van voler imitar la projecció d'estrena a Barcelona, que havia tingut molt d'èxit pels efectes especials de les escenes de guerra, sincronitzant sorolls i explosions. L'encarregat dels efectes especials de l'Estrella va fer explotar petards rere la pantalla i tanta fou la fumera i olor a pólvora que van haver d'aturar la projecció. Pel que fa als veïns de Mar, la primera sala estable de cinema del poble fou el Cinema Arenes. L'edifici, de caire modernista, es trobava a la riera que connectava amb Cabrils, a la cantonada amb el carrer de Sant Roc. Com que la cabina de projecció sobresurt de la façana, és plausible pensar que la sala ja funcionés anteriorment com a teatre i que s'hi fessin les obres per a incorporar-hi el cinematògraf, tal i com hem vist en el cas de l'Estrella. A la imatge també podem veure el tauler d'anuncis, al centre, i la sortida del local, a la dreta. Pel que fa al seu interior, podem veure com el mobiliari és molt sobri. Hi trobem bancs de fusta, els penjadors per als barrets i la pianola sota l'escenari. Durant molts anys, l'encarregat de musicar aquí les pel·lícules fou en Pujol de Cal Colom. El segon lloc on s'hi van oferir projeccions cinematogràfiques va ser el Teatre del Círcul, un espai que, per la seva forma circular, es va anomenar El Circo. Era una sala d'espectacles que es va edificar el 1886 aquí, al carrer de Sant Ignasi, on ara hi ha aquesta plaça. Des de la seva obertura, el Círcul fou un dels teatres més importants de la comarca i va ser una important eina de difusió L'espai, que funcionava com a teatre, però també com a sala d'actes i balls, adquiria una pantalla i un projector adoptant el nom de Cine Círcul.
La platea i les llotges eren empostissats i l'amfiteatre i el galliner es sostenien per columnes de fusta. L'11 de gener de 1908, la Costa de Llevant informava de l'ampliació de l'espai. Pot donar-se com a segur que serà un fet la millora que es té projectada en el circo. Aleshores estarà més esvelt i tindrà més cabuda, ja que s'hi construirà una galeria a tot son entorn. L'edifici, doncs, sembla que havia quedat petit. La reforma i ampliació va acabar tenint lloc l'any 1909. Després d'aquesta, a l'esquerra hi teníem la sala de cinema i a la dreta la sala de ball i d'esbarjo. Però, malgrat aquesta reforma, la coberta, l'escenari i el galliner seguien sent de fusta, una diferència abismal amb aquell edifici modern i ostentós que Guastavino havia fet a Vilassar de Dalt. Són uns anys en els que el ball, el teatre i el cinema eren l'única cosa que hi havia i, per tant, la vida social girava al seu voltant. Al 1912 s'incorporaven les llotges de platea al centre vilassanès, cosa que ens indica que segurament les coses anaven bé. Però el cert és que no. La situació econòmica va anar empitjorant cada vegada més i finalment, el 1913, es van veure obligats a fer una ampliació de capitals. Dels 12 socis inicials van passar a ser, en molt poc temps, 66. I en aquesta època va començar a augmentar la rivalitat amb l'Estrella. El 1915, l'any en què arribava a la xarxa de distribució elèctrica a Vilassar, va tenir lloc a Can Manyer, la fàbrica més gran del poble, una vaga que va durar diversos mesos. Aquest fet va provocar el cessament de l'activitat del centre mural a la seva seu, car els propietaris del local van cedir l'espai als vaguistes. Per la seva banda, la secció de l'Economat de l'Estrella, iniciada el 1912, va servir de caixa de resistència pels vaguistes, fet que va ensorrar l'economia de l'entitat. D'aquesta època conservem dos contractes del centre vilassanès. El primer, de l'1 de desembre de 1928, cedeix l'espai a l'empresa d'Eduard Gibert per un termini de 5 anys. Transcorregut aquest temps, el cinematògraf canvià de propietaris. Amb data de l'1 de gener de 1923, es cedeix l'espai a Francisco Aymerich i Juan Pons per 5 anys, període que s'allargà, ja que Joan Pons consta com a empresa del cinematògraf del centre vilassanès en la Guia Cinematogràfica Espanyola de 1925, 1927 i 1929. D'aquest contracte també cal destacar que per primera vegada trobem una referència respecte al cost de l'electricitat del cinematògraf. De l'aparell d'aquesta època només se'n conserva aquesta fotografia. Ara, però, hem de retrocedir en el temps fins a l'agost de 1920. Per la festa major de Sant Genís d'aquell any va tenir lloc el conflicte més important entre els socis de l'Estrella i del centre vilassanès. La baralla va ser molt important, va causar una gran ruptura en el teixit social i fins i tot va causar la dimissió de l'alcalde. Però la conseqüència més important pel que fa al nostre estudi és que després d'aquest fet, un grup de socis de l'Estrella i un grup de socis de la Massa abandonaven les seves respectives entitats i fundaven el Cercle Mutualista l'Aliança, conegut com el Casinet, els socis del qual se'ls anomenava Sal i Aigua pel fet que provenien dels dos sectors oposats de la localitat. Una altra de les causes d'aquesta escissió sembla que fou una discussió entre els membres de l'Estrella arran de la incorporació de so al cinema. Sigui com sigui, el seu primer local, el del Casinet, fou al carrer de l'Hospital, on avui hi ha un estanc, i més tard es traslladaren a la Casa i Horts de Can Cinent, on s'aixecà la seu definitiva. Sembla que, a partir d'aquest moment, el Casinet ja tingué cinema, tot i que les guies de cinema de l'estat espanyol situen l'inici de la sala de cinema als anys 30. En el cas del patronat social, ens trobem tot el contrari. Les diverses fonts consultades situen l'inici de les projeccions en aquesta entitat a partir dels anys 40, però ja consta en la Guia Cinematogràfica de 1924. El Patronat Social de Vilassar de Mar va néixer el 5 de maig de 1918 com un centre moral al servei de la doctrina catòlica. És el que seria l'equivalent del Centre Moral de Vilassar de Dalt.
El va fundar el rector Roig i es va instal·lar en una fàbrica que era propietat de la família Almera. Avui dia, d'aquest espai, només en queda aquesta porta. L'entrada al local, però, tenia lloc per aquí. Aquí hi havia una pista de bàsquet, des del qual s'accedia a la porta principal. L'entitat propietària de l'edifici s'havia constituït un any abans, sota el nom Immobiliària de Vilassar Societat Anònima, una societat que havia d'evitar l'incautació de l'immoble en les possibles campanyes anticlericals del futur. Malgrat que en un inici es va batejar amb el nom de Patronat Social, al llarg de la seva història va canviar de nom diverses vegades, dient-se Patronat Parroquial, Patronat de Sant Josep o Patronat Teatre. Com ja hem vist en els casos anteriors, l'entitat organitzava nombrosos actes culturals i esportius. La sala d'espectacles i cinema s'estrenava el mateix 1918 amb la representació dels Pastorets. També tenim constància d'una reforma 10 anys després, el 1928, que li conferia l'aspecte que va mantenir fins al 2010, quan es va enderrocar. Del cinema que s'hi oferí només sabem que tenia mala qualitat, cosa que passava sovint en l'època, quan els interludis entre pel·lícules eren necessaris a causa del mal d'ulls que provocava el parpelleig de les imatges. També cal destacar que aquesta sala no apareix en la Guia Cinematogràfica Espanyola de l'any 1929, però torna a aparèixer a la del 1933. Podria haver tingut, doncs, un període d'inactivitat durant aquests anys. Qui tampoc no consta, però sabem que va projectar, és la sala de l'Ateneu Vilassanès. L'Ateneu Vilassanès de la classe obrera va ser una de les entitats més antigues de Vilassar de Mar. Va néixer el 1883 amb l'objectiu d'oferir educació laica i espais d'oci als obrers de Vilassar. Però, de fet, malgrat el nom, a principis del segle XX la majoria dels seus socis eren pagesos. La seva seu era aquí, al carrer de Sant Josep. I diuen que les seves disputes eren tan habituals que a les assemblees hi portaven un notari. A l'Ateneu, el cinema va arribar als anys 20, però l'empresari que l'instal·là va desaparèixer i no es va utilitzar fins al 1930, quan es creava la secció de cinema de la mà d'un grup de joves que van posar la màquina en funcionament i van oferir les primeres projeccions a l'Ateneu. Però l'any 1931 va tenir lloc un incendi a la cabina. Aquest era un accident freqüent, ja que la cinta de les pel·lícules era de cel·luloide, un material altament inflamable. L'incendi de l'Ateneu va provocar la mort d'un dels joves i l'empresa es va dissoldre. Pel que fa al Centre Moral, al maig de 1924 es constituïa com a Círcul Catòlic de Sant Josep i la seva nova seu s'ubicava a la baixada de la Font de la Teula, és a dir, molt a prop del Teatre La Massa. Però d'altra banda, el 1921, és a dir, 3 anys abans, la parròquia havia adquirit un espai, una casa, que és aquesta, i que s'utilitzava com a escola. Quan als mitjans dels anys 20 les escoles se'n van a l'entrada del poble, aquest espai es reforma pels mateixos socis i es converteix en una sala d'espectacles i de cinema. S'estrenava el 8 de desembre de 1927 amb la representació, com no podia ser d'una altra manera, dels Pastorets. S'iniciava així una època d'activitats culturals i cinema amb una activitat frenètica que es mantindrà fins a la incautació de l'espai en el context de la Guerra Civil Espanyola. Aquell mateix any, el 1927, arribava al cinema sonor a la Massa de la mà de l'empresari local Alexandre Camps, amb la projecció de l'opereta El desfile de l'amor. A partir d'aquest moment, el cinema sonor s'anirà imposant a totes les sales. El Casinet feia obres al 1931, ampliant i adequant l'antic cafè i la sala de cinema que es donaria a conèixer amb el nom de Cinema Metropol. Per la seva banda, l'Estrella va acabar optant per no posar so i després de la Guerra Civil l'entitat serà dissolta pel franquisme. La Massa signà un conveni que li permeté estrenar les pel·lícules fins i tot abans que a Barcelona, pel que se l'anomenava el Coliseum de la Costa, època en la que va gaudir d'una gran fama i popularitat. A Vilassar de Mar, l'Arenas tancà les seves portes i el Círcul va esdevenir la sala de cinema més important de la vila, tot i que el Patronat i l'Ateneu
també van seguir oferint cinema després de la guerra. Per tot el que hem vist, queda clar que durant els primers 30 anys del segle XX, els dos Vilassars van viure una època de cine. En els dos casos trobem 4 sales de cinema a molt poca distància. Per fer l'exemple aquí a Vilassar de Dalt, des del punt on ens trobem als Jardinets de Sant Jordi, a la nostra dreta tenim el centre vilassanès, que tenia uns 370 socis. Aquí, a l'altra banda, podem veure des d'aquí també el Casal, el centre mural, que tenia 200 socis. I baixant per aquest carrer, de seguida trobem l'Ajuntament on hi havia l'Estrella i, molt pocs metres més avall, hi teníem el Casinet, amb 200 socis més. Tot plegat una prova de la importància que va tenir el cinema en els primers anys del segle XX als dos Vilassars.